Per què m'agrada casa meva? Pel sol, Per les platges. color de l'aigua i per als boscos. M'encanta anar a la platja. Per posar-me morena. A la platja puc jugar amb les meves amigues. M'encanta tirar-me a l'aigua i bussejar per veure els peixos. M'agrada saltar de les roques al mar. M'agrada el color del mar. Què? El mar de la Costa Brava té un color blau molt bonic. De vegades és més verd. Depèn de com te'l miris. El bosc també m'agrada molt. Sobretot, l'olor que fa després de la pluja. I quan puc anar a buscar pinyons amb el meu avi, O romanir a la muntanya. cada racó del Lloret té un paisatge diferent. La natura li dona molta vida. Però a vegades veig coses que no m'agraden. Faig snorkel i trobo ple de plàstics i brossa tirats per allà. I no m'agrada gens. A vegades veig que la gent tira coses al terra. I no les recull. No m'agrada gens la contaminació, el fum, les cigarretes al terra. Bex, quin fàstic. Fora. Això destrossa el planeta. Com serà quan jo sigui gran? Si seguim així, I no només a casa. I hi ha molta brutícia a tot arreu. Hi ha gent que no li importa la natura. jo intento recollir tot el que puc. Perquè la natura és molt important i no li hem de fer això. A mi em preocupa que desapareguin les espècies. I que es contamini l'aigua. A mi em sap greu Que tallin els arbres. perquè sense ells No tindríem oxigen. a mi em fa pena. Que es facin mal als animals. Fa poc vaig veure una foto d'una medusa. Que nedava envoltada de plàstics. Sí, hi havia cartells per tot Lloret. I també vaig veure una foto d'un rinoceront. Que li van tallar les banyes. Això em sembla molt malament. Nosaltres amb l'escola vam veure una exposició. De Montfoto a la biblioteca. Allà vaig veure una foto D'uns orangutans. que van perdre els seus pares. I què és Montfoto? Montfoto és una finestra oberta a la natura, Montfoto és un festival de fotògrafs on artistes de tot el món ens porten Fotos xulíssimes. Hi ha fotos de muntanyes. del mar De cel i dels animals. A mi m'agraden molt les de les balenes. i les millors són les dels ossos polars. Montfoto, a través de la fotografia. Lluita per conservar el medi. Aquest any veurem Montfoto des de casa. I jo també. I jo també. I jo també. I tu? T'apuntes? ¿Y esto dónde lo poneréis?